tinc una dissolució amb 10 grams de sal en 5 litres d'aigua. En aquest cas, prenc que l'aigua és la dissolució. Normalment és el dissolvent, però aquí m'ho prenc com a dissolució. I la sal, doncs, és el solut. Per tant, primer pas, detecto quina fórmula he d'utilitzar. La de grams de solut per litres de dissolució. Llavors, em diu, calcula la concentració en grams per litre. Doncs és agafar una i dividir-ho entre l'altra. Lògica d'això, si en 5 litres tinc 10 grams, en un litre quants tinc? 2. Però és dividir 10 entre 5, doncs 2. 2 grams de sal per litre de dissolució. Primer apartat, fet. Després em diu, ara vull saber, jo sé que en un litre tinc 2 grams de sal, però em diu en 400 mil·lilitres quants grams de sal tinc? Com 400 mil·lilitres és més petit que un litre, ja és obvi que seran menys de 2 grams. Si em dona més de 2 grams, és que ho he fet malament. Llavors, factor de conversió. 400 mil·lilitres de dissolució. 1.000 mil·lilitres, 1 litre. I ara poso aquesta relació. Jo sé que per 1 litre de dissolució, 2 grams de sal. 4, 8 entre 2, entre 10, 0,8 grams. Quadre perquè és més petit que 2, quadre. Per tant, l'he fet bé. I ara l'últim apartat em diu, ara vull saber si en lloc de 2 grams tinc 3 grams, o sigui més, quanta aigua he de posar? Com he de posar més sal i vull la mateixa concentració, necessito més aigua. Per tant, m'ha de donar més gran que 1 litre. Com faig això? Un altre factor de conversió. 3 grams de sal. Poso la relació que he calculat. Jo sé que per cada 2 grams de sal necessito 1 litre d'aigua. 3 entre 2, 1,5 litres d'aigua. Se acabó. Anem a mirar si ho podem fer d'alguna manera que no sigui un factor de conversió que no us agrada. Doncs fem grams absolut entre litre de dissolució, que és la fórmula. Jo sé que això m'ha de donar 2 grams per litre, no? O sigui, això m'ha de donar 2. Sí? Litres de dissolució. Jo sé que 400 mil·lilitres són 0,4 litres. Per tant, faig grams d'absolut, és la meva incògnita, entre 0,4 litres igual a 2. Aquest passa multiplicant 2 per 0,4, 0,8. Em dona el mateix? 6. Doncs sense factor de conversió l'he fet bé. Per tant, veiem que no cal un factor de conversió per fer-ho bé igual. I l'altre, tinc 3 grams de sal, per tant, 3 entre litres d'aigua, no ho sé, és la meva incògnita, i això m'ha de donar 2 grams de sal per litre. Per tant, la meva incògnita és x, passa multiplicant i aquest passa dividint. 3 entre 2x, 1,5 litres. Dona el mateix i no he fet factor de conversió.